escolteu vos El 1925, Pius XI va establir que el penúltim diumenge de cada mes d'octubre se celebrés a tota l'Església el Diumenge Mundial de les Missions, precisament a partir de les primeres síl·labes de les paraules Domingo i Mundial, es va formar el terme d'Homun, amb què es coneix aquesta jornada que celebrem aquest diumenge. Quan aquell papa va llançar la proposta, feia només 30 anys que el jove Guillem Marconi havia obtingut la primera patent d'un invent que es diria ràdio i per descomptat no existia la televisió i encara menys internet. La idea d'un món intercomunicat, d'un veïnatge universal en el qual els veïns saben en temps real el que passa als altres és actual, no d'aquell temps. Això no obstant, l'Església ja tenia la idea que el seu missatge s'havia d'escampar per tot el món. Es tracta d'una idea que es remunta als ensenyaments de Cris. Aneu per tot el món i prediqueu l'Evangeli, o en paraules que serveixen de lema per a la jornada del Dom 2011, com el Pare m'ha enviat a mi, també jo us envio. Des dels temps primitius, els cristians van ser molt conscients que havien d'abandonar la seva casa i les comoditats per a predicar la Bona Nova i ajudar els necessitats, seguint l'exemple del Jesús, de què diu l'Evangeli, que recorria totes les viles i pobles, ensenyant a les sinagogues, anunciant la bona nova del Regne i malalties, xacres de tota mena. De l'Evangeli de Sant Mateu, el capítol 9. Al llarg dels segles, una cadena ininterrompuda d'homes i dones han abandonat la seva llar, que sempre han conservat en el cor i en la memòria, per anar a evangelitzar altres pobles. Aquesta tasca no s'ha reduït a predicar, sinó que s'ha concretat a identificar-se plenament amb la gent d'altres cultures, respectant les seves tradicions i mostrant-los el camí cap a Déu. Pau VI va dir, referint-se a aquesta missió integral, no és acceptable que en l'evangelització es descuidin els temes relacionats amb la promoció humana, la justícia i l'alliberament de qualsevol tipus d'opressió. L'ajuda és a cada persona, no a la seva ànima o al seu cos, que no poden separar-se. Us convido a pregar pels nostres missioners, a ajudar-los amb la nostra solidaritat des de la distància geogràfica i la nostra proximitat espiritual. L'Arquebisbat de Tarragona té missioners a diverses parts del món, fent un servei heroic a persones que els aprecien com si fossin de la seva família, perquè certament ho són. A l'agost, amb motiu de la Jornada Mundial de la Joventut, vam celebrar a la nostra xiriósis diversos tallers missioners en què es va intentar fer conèixer als joves que estaven de pas cap a Madrid la realitat de les missions a través d'experiències personals autèntiques. Penso que va ser un encert, com serà tota la divulgació que es faci de l'activitat missionera. Sens dubte, aquesta va ser la mentalitat amb què va néixer la jornada del Dòmon l'any 1926 i des de llavors se celebra cada any. Adeu-siau.